bella dorment de Tingo Maria. La Nunaix era una princesa alegre i vivaç de l'antic Perú. Vivia en un poble on creixen arbres frondosos i verds, on corren cascades cristal·lines i abunden les coves misterioses. La Nunaix era una noia molt bonica. S'adornava els cabells amb flors, jugava al camp, corria i reia. També cantava i ballava. Un dia va arribar al seu poble en Cuinac, un jove guerrer. Quan en Cuinac va veure la Nunaix, tan bonica, alegre i amable, se'n va enamorar i va voler quedar-se a viure al seu costat. El pare de la Nunaix, l'Amaru, estava molt gelós i es va oposar a la unió dels joves enamorats. Ell va demanar ajuda a un bruixot per convertir-se en una serp gegant per poder matar-los. En la Nunaix i en Cuinac van sentir com les aigües del llac s'esveraven. Es van adonar que les seves vides estaven en perill. Van anar ràpid cap a les muntanyes a demanar ajuda al Camachi, el fetiller. Si us plau, Camachi, ens amaguem perquè volem viure junts. Si us plau, Camachi, ens amaguem perquè volem viure junts. Si us plau, ajudeu-nos. Si us plau, ajudeu-nos, li van dir. El fetiller va complir el desig dels dos joves. Va transformar la Nunaix en papallona i el Cuinac en pedra. La Nunaix va esdevenir una bonica papallona i va sortir volant cap als boscos a buscar ajuda per poder combatre la malvada serp. Al cap de poc temps, la Nunaix va tornar al bosc acompanyada d'uns quants companys aliats i després de combatre tots plegats en una lluita aferrissada, van aconseguir derrotar la serp i es van alçar contents i victoriosos. Convertida de nou en forma humana, va anar a buscar el seu estimat per tot arreu, però no el va trobar. Tristament, en Cuinac ja no va poder tornar a la seva forma original. Va ser una pedra enmig del camp verd, per sempre més. Un dia, la Nunaix, cansada i sense saber-ho, es va seure sobre el seu estimat convertit en pedra i es va quedar dormida. En somnis, en Cuinac, li va parlar dient: Nunaix, sóc la pedra. Sóc jo, en Cuinac. No tornaré a tenir forma humana. Estic destinat a romandre així la resta de la meva vida. Si a tu et sembla bé, he demanat als déus que et converteixin en una preciosa muntanya per contemplar-te i poder estar junts per sempre més. Ho acceptes? La Nunaix ho va acceptar
L'endemà, davant de la pedra, que abans era un cuinac, va aparèixer una muntanya amb el perfil d'una dona dormida. Aquesta muntanya era l'Anunaix. La Villa Dorment. Encara ara es veu el perfil visible de l'Anunaix des de tots els punts de Tingomaria, al Perú. L'Anunaix, ara, és aquí, per sempre. Ja no canta, Ja no balla, ja no juga, però és bonica. i es vesteix d'arbres, ocells i flors.